Hi havia un munt de palla en un racó i les gallines, més adormides que despertes, continuaven cloquejant esmorteïdament. El cavaller tornà a agafar la torxa i, mentre ell la mantenia en l'aire, Com si s'haguessin repartit les feines, el noi tragué de la palla 2, 3, 4 ous que diposità als peus del cavaller. Van seure a l'entrada del badiu i es van menjar aquell sopar. Després, l'Ardit va demanar: On anaves? O on vas? Qui ets? Jo sóc el cavaller Ardit. Casa nostra la van cremar els bandolers. Jo fa un grapat de dies que camino. Busco alguna feina. Us dono les gràcies. No sé per què m'ha atacat aquell ocell ferotge. M'heu salvat la pell. Em diuen Eric. L'Ardit va parlar.